ens traslladem a una altra comarca valenciana, en este cas en Alacant, a la població de Biar, en la comarca de l'Alcoià, i van oferir-los a tots vostès la xicharra, que és una dansa, és un ball que s'interpretava acabades les feines, els treballs agrícoles de la sega. Quan ho permeta el soroll ambiental, la xicharra de Biar, en la comarca alacantina de l'Alcoià.